Moltes gràcies, director Josep Garcia, senyora Pepa Imaní, directora de l'Institut Català de la Cuina i de la Cultura Gastronòmica, senyor Carles Tejedor, director gastronòmic del WeMotion, i el senyor Javier Roget, de la Diputació. Per mi és un plaer poder estar aquí amb tots vosaltres. Aquesta és una iniciativa d'èxit. L'any passat va ser una mostra de la capacitat de convocatòria que va tindre aquesta iniciativa, perquè fins ara totes les coses que havíem anat fent es feien molt emmarcades amb el que és el venda de proximitat, i la venda de proximitat molt dirigida a client final, com estem parlant del que és la fira típica, on el productor porta el seu producte fet a casa, diguéssim dins de casa nostra, del nostre país, per vendre'l a la fira. Però sí que és veritat que hi ha un forat, hi havia un forat que vau saber detectar molt bé, que és el pas intermig, que és el pas de les botigues, el pas dels gastrònoms, el pas dels influenciadors, els recomanadors, etc., que diguéssim no estava ben cobert. El fet de trobar aquest gap, aquest forat, va ser un èxit. I el lloc on es fa, penso que també és important i com a part d'èxit, perquè avui ja comença a ser un lloc dins de Barcelona integrat totalment, no per les seves reminiscències taurines, però sí per les seves, diguéssim, centralitat en quant a lloc de confluència. On es troba la gent a prendre tapes, on es troba la gent a menjar, on es troba la gent per comprar, etc. Per tant, la iniciativa va ser bona i ho demostra ara mateix que de 50 expositors l'any passat, aquest any n'hi haurà 80. Per tant, això vol dir que hi ha un interès important. Des del Departament d'Agricultura tenim diverses línies en les que estem treballant. La línia d'internacionalització de les nostres empreses i de lo que és l'alimentació de qualitat de Catalunya. Estem treballant a nivell mundial amb diferents mercats, començant pel xinès, acabant per els Estats Units, on estem intentant, a través de la nostra empresa, que és Prodeca, arribar a fer publicitat, a promoure, a fer contactes comercials amb totes les empreses per tal de vendre els nostres productes de qualitat, que els tenim, i no solament els tenim, sinó que abans parlàvem també amb el Carles Tejedor, a més tenim una història que explicar, perquè vendre un producte per si sol, de qualitat, si darrere no hi ha una història, no hi ha una manera d'explicar com està fet i quines són les seves propietats i per què, no té sentit. Realment, quan nosaltres diferenciem els nostres productes és quan expliquem una història d'un producte d'altíssima qualitat. Per tant, aquesta fira el que podrà fer, en aquest cas, és això, que els productors puguin explicar aquesta història a aquelles persones, com són els gastrònoms, com són els botiguers, com són tots els que parleu amb el públic, que també puguin transmetre aquesta informació al consumidor final. També intentem inculcar i parlar amb tots els productors que quan parlen de producte, i aquí nosaltres des de la Generalitat els ajudem, sempre hem de pensar en el client primer que tot. Tenim moltes vegades un defecte i és que es llança un producte al mercat sense pensar quina acceptació, perquè pensem que és molt bo, sense pensar què és el que el consumidor vol. I moltes vegades hi ha experiències d'aquestes que no tenen èxit, i no tenen èxit precisament per això. Avui en dia s'ha d'anar a buscar què és el que vol el consumidor i a partir d'aquí generar el producte que creiem que pot encaixar bé amb aquestes necessitats. Lògicament això també necessita d'un màrqueting, necessita d'una promoció. Aquestes fires són un bon aparador per poder fer això. Però també fa falta reglamentació. Però no reglamentació per a fer un feixuc, per fer que allò que és fàcil tornar-ho difícil, perquè moltes vegades passa així, no? Llavors la Generalitat de l'any 2013 va treure el decret de venda de proximitat, que era una necessitat que teníem al sector i que no estava creada, no hi podíem arribar. Aquest decret el que permet és que el productor pugui vendre directament al consumidor o bé que hi hagi un canal entremig, màxim un, per poder arribar al consumidor, que és el cas de la Fira APA, que aquí ens trobem que el nostre segell de venda de proximitat encaixa perfectament, i un segell a més aquell cercle vermell que té una fletxa, que els productors que ho tenen els identifica perfectament. Hem estat treballant també amb la Pepa, amb els gastrònoms, per tal que ells, els seus plats que cuinen,
puguin incloure els productes que ells utilitzen de proximitat, puguin incloure també aquest segell. Per tant, és un distintiu que fent la promoció adequada al client quan menja aquell plat o bé al client quan ve a comprar a la botiga sap que si tenim aquest segell allò és un producte de proximitat fet per un productor que està a la vora. Aquest any farem algunes modificacions al decret perquè ha tingut èxit, avui tenim 2.200 productors associats, però pensem que encara s'ha de millorar, que no es pot parar i per tant farem alguns canvis dins del decret per tal que això encara tingui més èxit. Jo només puc dir que aquestes iniciatives lògicament són les que ens fan falta, la iniciativa com és la Fira APA, que tenen tot el nostre suport, que pensem que aquesta és la línia on hem de treballar tots en conjunt, la societat, la Generalitat, les diputacions, tots en aquesta línia, perquè tenim un país amb unes característiques que és molt difícil de trobar. Vas pel món, i tu ho coneixes molt bé, i trobar aquesta diferenciació, aquesta riquesa culinària que tenim nosaltres, amb aquests gastrònoms que tenim, això ho hem d'aprofitar d'alguna manera, i és veritat que moltes vegades ens falta aquest punt per poder tindre l'èxit màxim, que és el que hauríem de tindre. Tenim les millors produccions, tenim la millor qualitat, tenim els aparadors i a més tenim les ganes. Els diners suposo que també els tindrem, ara de moment en tenim pocs, però quan els tinguem mirem per feina, segur que sí. Gràcies a tots i que sigui un èxit.